Doncs ara. Una presentació molt ràpida, que tampoc vull robar gaire temps, però bueno, en Pau Miró, que tenim aquí, i benvingut i gràcies per estar amb nosaltres. Com després ens explicarà també, és autor, vull dir dramaturg, actor i director, o sigui que també ens presentarà, és molt polifacètic, vull dir que en el món del teatre ho fa tot, o sigui que també està llicenciat precisament en interpretació per l'Institut del Teatre, o sigui que treballa en aquest món des de fa temps, i només recordar algunes de les seves obres, com la trilogia dels lleons, bufes i girafes, i com els jugadors, que també té traducció en italià, com per exemple el Plou a Barcelona, que és l'obra més representada també a Itàlia. Després el Pau ens explicarà aquesta relació privilegiada que té amb Itàlia, perquè moltes de les seves obres estan traduïdes a l'italià i s'han representat a Nàpols o al Piccolo Teatro de Milà. Plou a Barcelona, a més, és una obra que està traduïda en moltes llengües, en castellà, en italià, en francès, en portuguès, en polonès, en anglès. També té una versió cinematogràfica, també ha sortit per la RAI, Radio RAI, o sigui, la transmesa, i té la versió napolità, no? Chiove, que també té molt èxit. I després, clarament, l'obra que heu llegit vosaltres, no? Una història real, que és l'última que has escrit, Pau? Una història sí, real? Sí, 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 com a autor és l'última. És l'última. Com que també faig adaptacions de novel·les, o fins i tot de guions cinematogràfics, no seria l'última en aquest sentit. Però com a autor, pròpiament text personal, és l'última. És l'última. Molt bé. Doncs, en tot cas, altres coses les podrem també afegir. Per exemple, no he precisat els premis també que has rebut, no? Però un, per exemple, volia recordar-lo, que és el dels jugadors, que et va donar justament els Premis Hugo, no? d'italians com a millor obra, millor text estranger durant l'any 2013. No? O sigui que això també, per la relació que tens amb Itàlia, vol dir també que a Itàlia t'estimen molt i et donen i valoren la teva feina. No? O sigui que això segurament també ens interessarà, i parlant amb els alumnes, algú havia precisament comentat l'interès sobre el tema de la traducció, no? del teatre. Després ho podrem anar a parlar. Però volia començar precisament pel tema de Sant Jordi, com que ens veiem aquí en aquesta trobada, precisament perquè divendres serà Sant Jordi, hem hagut d'anticipar una mica les celebracions. Comencem per aquí, a veure què ens dius, de què és per tu Sant Jordi, que és Sant Jordi per un dramaturg, que pot ser diferent, potser que per un autor de la tradicional novel·la que vaig afirmar a la parada, però què és per tu Sant Jordi, no només com a autor, també com a català. Sí. Per mi Sant Jordi, clar, tinc aquesta dualitat, és a dir, com a lector i comprador compulsiu de llibres, trobar-se normalment Sant Jordi és trobar-se tots els carrers de la ciutat, de tot el país de Catalunya, plens de llibres i de roses. I clar, per un comprador compulsiu de llibres, doncs és com no sé, com si posessin la teva addicció a mà, no? I és una festa preciosa, és una festa que la gent es torni, entre cometes, boja per aconseguir un llibre, per aconseguir la signatura d'un escriptor, d'una escriptora. Em sembla que parla bé d'un país que li interessa la llengua escrita, no? Les diverses llengües escrites. Com a dramaturg, tinc una petita frustració, perquè com a escriptors, els dramaturgs som els, diguéssim, els, com puc dir, els germans pobres de l'escriptura. És molt més difícil que els textos teatrals es publiquin, però a la gent li costa molt més llegir teatre. Prefereix llegir novel·les, poesia, assaig, etc., que teatre. I es ven, i ens, per exemple, ens fan uns volums, a mi em faran un volum del teatre reunit meu, de tot el teatre que he fet, i publicarà una editorial, Arola, i vull dir que estem publicant. I he publicat a França, i he publicat al Portugal, i he publicat a Itàlia. Però aquí, almenys, a Catalunya, a Espanya, es llegeix poc teatre. I, per tant, el dia de Sant Jordi,
són poquíssims els autors i les autores teatrals que surten al carrer a fer signatures de llibres. Per tant, hi ha aquesta dualitat de felicitat i de dir jo no sóc del tot d'aquest club dels escriptors. Clar, clar, s'entén, s'entén. I això, com que ho has tret tu, no, també el tema del fet de la lletra escrita, però abans tu també deies que en part de ser això, escriptor, també adaptes i a més ets actor i director. Sí. Llavors, ens expliques una mica com funciona tot això i sobretot, a veure, què és el que t'agrada més? A mi, jo intento parlar molt piano, perquè em pugueu capir, però si em faig algun malament, faig massa ràpid, m'ho digueu. Això ens van dir els alumnes. Com va? Riusciamo a seguir, eh? Veig gent que està contenta, eh? Va. Non siate timidi, eh? Se volete intervenire o chiedere di andare più piano o non avete capito una risposta, volete una traduzione simultanea, chiedete pure. Vai. Siamo tardi. Molt bé, Pau. A mi el que més m'agrada és escriure. És que de llarg, i també com que també escric contes i altres, però jo escrivint sóc molt feliç. Dirigint pateixo molt, perquè els actors, les actrius, els has de gestionar psicològicament, anímicament, i també no atabalar-los, i no és fàcil. I com a actor sóc molt dolent. Un cane, com dieu vosaltres. Com a actora jo sono un cane. O què ho dieu? Hi ha aquesta expressió, sí, em sembla. Sí, ho diem. No m'ho crec gaire, això. No és falsa modèstia, però bueno. Però sí que és veritat que m'ha servit el fet de, durant uns anys, fer d'actor professional per parlar el mateix idioma que els actors i les actrius. I quan dirigeixo, puc entendre'm amb aquest idioma tan particular que és el dels intèrprets. I quan escric, tinc una certa oïda que prové de l'oralitat, no tant de la literatura, tot i que s'acaben fusionant. I això suposo que té parts positives i parts que no són tan positives. Depèn de com tu miris. Sí, sí, sí. Molt bé. I això de l'oralitat, sí, que em quedo un moment, després també donaré pas als alumnes que tenen preguntes, eh? Però això de la llengua, no? Vull dir, el fet d'escriure en català, suposo que t'ha sortit com una cosa normal i natural escriure en català, però potser val la pena que ho expliquem perquè estem parlant a un públic italià, no? Vull dir, el fet d'haver de triar en un cert moment, tens més d'una llengua que pots fer servir i llavors decidir que ets un dramaturg de la literatura catalana i això què pot implicar a nivell, per exemple, de projecció internacional, no? Vull dir, fer una tria d'una llengua que és, segons certs aspectes, minoritària. La meva experiència ha sigut tan positiva com a escriptor català en relació a la projecció internacional que només puc dir que no hem de tenir por perquè normalment les barreres i els prejudicis a fora no hi són. Els prejudicis potser els tenim més a prop. Però, i t'explicaré un exemple que em va passar, per exemple, amb Kyobe, em sembla que és en italià estàndard. Jo vaig estrenar aquesta obra a Barcelona el 2004 i va funcionar molt bé. Va ser, si m'ho permeteu, un petit èxit i es va traduir al francès, a l'anglès, es va fer a Anglaterra, es va fer a França, és igual. Es va acabar fent a Itàlia el 2007, crec, 6-7, i també va ser un èxit. També va ser un èxit, també li van donar premis de la crítica i es va estrenar al Teatro Piccolo de Milà. I aquí ve la paradoxa o la cosa que us volia fer notar. Gràcies a que es va estrenar al Piccolo de Milà, amb èxit, amb successo, vaig poder estrenar a Madrid. Perquè, entre cometes, l'èxit de l'estrena a Piccolo va arribar a oïdes de qui gestionava teatres a Madrid i del Lluís Pasqual i d'altres persones. I gràcies a que jo vaig fer un èxit, o sigui, mira el circuit que va haver de fer una obra, un text català per arribar a Madrid. O sigui, va viatjar a
Anglaterra, a França, al Canadà, ara no recordo. Després, ha viatjat a Argentina, també, no? Argentina, Argentina, a Venezuela, sí, a Venezuela, ara com fa molts anys ja, i va estar 10 anys representant-se. Però, però per arribar a Madrid va haver de passar pel Piccolo. Bueno, és curiós. Però, si més no, jo he tingut molta sort i també, no vull allargar ni fer-me pesat, però hem tingut una generació de dramaturgues i dramaturgs, vam tenir la sort que no passa molt sovint, però que diguéssim, les institucions, alguns teatres, alguns polítics es van posar d'acord per apostar per la dramatúrgia catalana. I va sortir bé. I es van adonar que la dramatúrgia catalana podia omplir teatres. Els comercials, els alternatius, i no només els de Barcelona, no només els de Catalunya, sinó els d'altres països i també els de Madrid. Tot això és perquè els textos tenen prou categoria, però també perquè hi ha una sèrie d'institucions, repeteixo, i de teatres, el Teatre Nacional, el Teatre Lliure, l'Institut Ramon Llull, la Sala Beckett, moltes institucions que van lluitar, que van perdonar ales a la dramaturgia catalana. I va invertir en quantitat i va sortir la qualitat. Està clar, molt bé. I quina ha sigut la primera obra que et van traduir? I a quina llengua la van traduir? Recordes? La primera va ser Plou a Barcelona, que va ser la primera obra que em va fer l'Aire el 2004. La vaig escriure i la van traduir. Jo era la primera obra que de cop i volta la crítica la va deixar molt bé. Jo no m'havia passat mai, o sigui, tenia 30 anys i de cop i volta la van traduir a l'anglès, la primera traducció va ser l'anglès, el francès, i després, brevíssimamente, un amico mio, italiano, de Napoli, Enrico Ianiello, que è direttore, anche attore, della compagnia Teatri Uniti, és un actor que surt per televisió, ha fet moltes coses, no sé si hi ha una sèrie que veieu que es diu A un paso del cielo, un paso... Sí. Napi. Ningú la veu, aquesta sèrie. Bueno, és igual. És una... Jo la conec, eh? No sé si la coneixen, però sí, sí que la coneixem. Doncs aquest Napi, a part de ser un gran actor, és un activista. I és aquest amic que es va enamorar de Kyobe i gràcies a ell totes les obres que ha escrit les ha traduït a l'italià i les ha intentat o interpretar o dirigir o vendre a teatres italians. Amb molta sort, molta fortuna i molt d'encert per part seva. Grazie Enrico Ianiello. Si vols, pots fer la recerca, o com es diu, la xelta, no, la búsqueda. La recerca, està bé, eh? La recerca, Enrico Ianiello. Adesso tutti a cercare, mi raccomando. Sì, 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 è un benissimo attore, è grandissimo. És autor també de romances, de novel·les. N'ha escrit dues o tres que han tingut molts premis. Però, ja està. Disculpeu. No, molt bé, molt bé. No, sí, era molt interessant. No, una última pregunta sobre això de la teva feina, diguem-ne, més estricta, no? Vull dir, m'interessava també el tema de les adaptacions que parlaves abans. Sí. Ens expliques una mica què consisteix això? Sí, Digues, perdona. De d'on treus? Vull dir, què tries per fer-ho i quin és l'objectiu, diguem-ne? Que... Normalment són encàrrecs d'un productor, d'una actriu molt, molt famosa, un actor que diu, mira, sempre m'ha agradat aquesta novel·la, aquesta pel·lícula, com... I bé, m'hi he posat. Fins que fa poc vaig fer jo la primera proposta, hi ha una novel·la latinoamericana, perdó, que és Pedro Páramo, de Juan Rulfo, una novel·leta que estic totalment enamorat d'aquesta novel·la, sí. I jo pensava que tenia un potencial teatral molt particular, molt potent, i vaig anar amb un productor i em va dir que era un boig, però em va acabar fent cas, i aquest any s'ha estrenat Pedro Páramo l'adaptació, ha sigut un èxit. Has d'aconseguir traduir el llenguatge narratiu propi de la novel·la al llenguatge narratiu teatral. Hi ha uns codis diferents. Si tu trobes, diguéssim,
aquest codi, com accedir a aquest codi, crec que és una manera d'accedir a la literatura des del teatre molt, molt fascinant. Però no la pots deixar tal qual. Has de fer una... Jo sempre dic una traducció de la novel·la al teatre. I estic descobrint un camí que és molt... En aquests temps tan difícils per la pandèmia, que estem tots una mica, diguéssim, saturats, col·lapsats, amb falta de perspectiva, o potser parlo personalment, anar a tirar de clàssics, mirar les novel·les o històries escrites fa uns anys, crec que ens ajuden a explicar el nostre ara millor del que podem explicar-nos nosaltres mateixos. Això és una cosa temporal. Sí. Un patrimoni que tenim i que podem tornar a revitalitzar, també. Clar. Crec que ara és el moment, és un bon moment per fer-ho. Molt bé. Abans de deixar la paraula als meus alumnes, és que se m'ha acudit una altra pregunta mentre parlaves sobre, precisament, el fet mateix d'escriure, no? El fet de dir, passo d'una novel·la i tradueixo a un codi teatral. Llavors, se m'ha acudit un autor de teatre de fa molt de temps, italià, o sigui que no ve al cas, no hi pinta res, perquè es deia Vittorio Alfieri, que algun alumne potser es recordarà d'haver estudiat al liceu, un autor menor, diguem-ne, a nivell internacional, però que a Itàlia s'estudia força, que tenia un sistema, ell va escriure tragèdies, sobretot, a més escrivia tragèdies amb versos, o sigui que és una cosa, estem parlant del segle XIX. Però ell, quan escrivia aquestes obres, abans de passar-les en vers, diguem-ne, escrivia en prosa, vull dir, escrivia com si fos una mena de novel·la curta i després la passava a teatre. I llavors se m'ha acudit de preguntar-te realment, a nivell de creació, quan crees una obra, si abans tens, no sé, una mena com d'escrit seguit, en què expliques la història per sortir a, de fet, composar l'obra teatral. Com funciona això? És curiós perquè em passa una cosa molt similar a la que acabes d'explicar. Jo, moltes vegades, per clarificar-me o per conèixer els personatges del meu text, escric, com tu diria, un conte sobre l'obra de teatre que tinc al cap. Primer que faig és escriure un conte. És una manera d'escriure que em dona molta llibertat. Un raconto, no? Es diu un conte. Raconto, perfecte. Raconto, no? I em dona com més llibertat perquè no estic sota les lleis teatrals i que a vegades ens ajuden i a vegades ens fan més petits. Per tant, em deixo anar i tinc una llibertat creativa i narrativa molt més fèrtil. I aleshores els personatges parlen i tenen personalitat pròpia, allunyada de mi, etc. També l'estructura. I faig aquesta operació. Començo a emprar la literatura per acabar el teatre. I quan he fet aquestes adaptacions, he de fer el camí invers. Passar de la literatura... Ai, passar del teatre... passar de la literatura al teatre. Ah, està bé. Doncs ara volia veure si c'era qualche ragazzo che si toglieva la timidezza e provava a fare qualche domanda prima che io vada avanti, sennò monopolizzo l'attenzione. Ma so che c'erano alcuni che avevano delle domande anche molto interessanti. Quindi se volete esporvi un attimo. Io, se posso, volevo fare una domanda che si collega a quanto è stato appena detto, cioè al processo della scrittura. Perché nell'opera che abbiamo letto, Un'Historia Real, lo scrittore dice che bisogna perdere la linea iniziale per poi trovarne un'altra, quindi perdere il controllo e lasciare in un certo senso che siano i personaggi a decidere per loro stessi. E volevo chiedere, ovviamente nei limiti del possibile, se questa cosa per le sue altre opere succede o se era solo una parte di un'opera. Posso rispondere in catalano, scusami. Questo è così. Parla in catalano. Scusa, sì. Perdoneu. Sì, és així, Antonio. És tal qual així. I per mi l'escriptura és quan una mica
la idea que tenies al cap es veu superada per alguna cosa que ha passat pel camí. I veus, que pot semblar una mena de dissociació, però veus que els personatges tenen una personalitat pròpia i que tu has de mirar, no amb els teus ulls d'autor que vull dir un discurs molt clar, sinó has de mirar amb els ulls dels personatges que estan en aquella situació. Quan ets capaç de fer això, veus coses que no veus des de la teva ment quadriculada i controladora. I per això, moltes vegades, jo confio molt en el procés d'escriptura com un procés en el qual sempre hi ha una crisi. I aquesta crisi, que al principi és desagradable, acaba sent sempre molt fèrtil. Primer, voldries llançar tot el que tens a les escombraries i segon, quan superes aquesta sensació horrible, te n'adones que allò que has escrit només t'ha servit per arribar a un punt que et permet descobrir què és el que realment necessitaves dir. No sé si m'he explicat. Massa llarg. No, no, molt bé. Quindi c'è una crisi, spero che si sia capito, no? Cioè il momento della crisi in cui superata la disperazione, in cui vorresti buttar via tutto, poi invece è proprio quello che è fertile e che porta a esattamente quello a cui stavano puntando anche i personaggi stessi, in un certo senso, no? Molto bene. Qualcun altro vuole fare una domanda? O anche ripetere, so che ne avevate altre di domande. Quindi... Io tenia una pregunta relacionata alla traduzione, con che hem parlato traduzione, che hem parlato traduzione al castellà a Madrid. E la mia pregunta è chi fa la traduzione? Perché mi immagino che è usted bilingue e te la possibilità di fare la traduzione al castellà. Quindi, s'autotradueix o no? Perché lo fa o perché no lo fa? Sé che l'Eduardo Mendoza va a fare una vegada. Sí, sembla, és com molt fàcil. Sí, excusa. Altra volta. Sí, jo em tradueixo del català al castellà. Però és més, hi ha més perills dels que pugui semblar, perquè en realitat, com que som bilingües, fem traduccions constantment d'una manera automàtica. I moltes vegades, quan tu fas aquesta traducció automàtica, perds riquesa en l'altre idioma, en aquest cas el castellà. I realment has de fer un esforç, quan parles en castellà, pensant que l'estructura del castellà és totalment diferent de l'estructura del català. Que, saps? És igual, hi ha unes particularitats, no? I has de tenir-ho en compte. Ja no et dic que a vegades ens escapen algunes paraules, algunes expressions que són tan fortes en català que fins i tot han tingut èxit a la resta d'Espanya. Poquíssimes, però existeix això. Però sí, m'ho faig jo. M'ho faig jo, però t'he de dir que he millorat, perquè al principi ho feia com molt ràpid i vaig adonar-me'n que hi havia massa perills, que cometia massa errors. Pa. Gràcies. És que me'n deia, que m'estava avisant al mòbil que tinc bateria baixa, però aguanta. Si vols connectar d'alguna manera, connecta, eh? Mentrestant, els alumnes s'organitzen i fan altres preguntes? No. Ja està. És només que és molt previsor. És molt més previsor que jo. Ho pregunta jo, Anna? Sí, i tant. Val. Hola. Hola, Simone. Hola, Anna. Hola, Pau. Bé, jo sóc la professora de català de Nàpols i llavors et demanaré una cosa sobre la traducció teva que va fer el Janiello, no?
Llavors, aquesta traducció en realitat va ser una adaptació napolità, no? Des del títol, Chiove, que és en napolità, què em pensaves de, diguem-ne, de l'adaptació que va fer, el, que la coneixes perquè vas estar a Nàpols i sé que, què em pensaves de la traducció del, diguem-ne, de l'Enrico Ianiello? L'Enrico Ianiello, que jo crec que jo he tingut moltíssima sort d'haver, per dir-ho amb amor, topat, coincidit amb l'Enrico, perquè és un gran talent. És un gran talent i s'ha posat al meu servei, al servei del meu teatre, i a part d'això hem fet una amistat. Però, bueno, clar, jo vaig veure Chiove unes 10 vegades. Tota la... No sé, vaig com a mi. I llavors vaig arribar... O sigui, l'adaptació, diguéssim, si tu et mires el que ell va canviar, no va canviar gran cosa, només va canviar va posar el que la història que jo vaig escriure succeïa al barri del Raval, i ell el va adaptar al Quartieri Espanyol de Nàpols, de Nàpoli. I va decidir, jo crec que amb molt bon encert, que hi havia uns personatges que parlaven en napolità i uns altres que no, que parlaven, diguéssim, en italià. I això tenia un sentit dramatúrgic. I això, el Giocatore, es va tornar a repetir. I crec que en aquest sentit l'adaptació ve més per aquí que no pas perquè ell hagi transformat alguna cosa ni de la trama, ni de l'argument, ni dels personatges, ni de la situació. És aquesta aposta per aquesta doble lectura que té, que uns personatges parlin en italià i altres en napolità, quan ho fan i per què ho fan. Crec que aquí rau la potencialitat i la potència de l'adaptació, de la traducció, perdona, i de l'adaptació també. No, estic completament d'acord amb tu. He vist les dues obres i estic completament d'acord amb tu. Però vull dir, em va xocar moltíssim el fet de... Sí. Després vaig parlar amb ell, no? Però va agradar molt, és a dir... Jo com explicava, ell m'explicava... Mira, això és molt breu també. El 2006 quedem a Barcelona, al Zurich, al centre, un home italià de Nàpols em diu: Pau Miró, m'he llegit moltes obres de teatre i m'ha agradat una que es diu Plou a Barcelona, Chiove, la vull traduir, la muntarem i serà un èxit. I jo no m'ho vaig creure, vaig pensar, no sé què vol aquest home de mi, però li vaig dir sí, d'acord. Però era veritat, l'Enrico és com un activista cultural, ha fet una relació entre Itàlia i Catalunya molt fructífera i que no ha parat. I a part, jo he tingut una relació privilegiada amb ell, però ell ha traduït altres autores, autors catalans, els ha portat a escena. Vull dir que podem anomenar-lo activista gairebé, en aquest sentit. Molt bé, moltes gràcies. No. Bé, qualcun altre? Sì, in realtà la domanda che volevo fare, e io l'ha fatta adesso la professoressa, cioè volevo fare proprio una domanda sull'adattamento, pardon, in napoletano, però, e ha già risposto, però volevo aggiungere una cosa, perché, non so, pensavo al lettore italiano o allo spettatore italiano di un'opera in napoletano. Non so se l'effetto è lo stesso di un spettatore o lettore catalano di un'opera in catalano. Cioè, magari cambia proprio l'effetto su chi fruisce, insomma, dell'opera. E pensavo anche rispetto alle altre traduzioni nelle altre lingue. Cioè, quando è tradotta in castellano, quando è tradotta in inglese, non viene tradotta, diciamo, in un dialetto, quindi magari viene mantenuto lo stesso effetto. Non so se è capita la domanda. Sì, è molto interessante, è molto... diguéssim che té com molt... Jo sempre hi veig la part positiva, i perquè
també he pogut assistir, que jo recordi, sobretot a Giocatore i a Chiove, i no a Nàpols només, sinó també a Roma, anche a Milano. He vist que molta part del públic, potser no, jo no l'entenc gent, bueno, perdo molt amb el napolità, però potser algú de Milano tampoc l'entén, no? El napolità del tot, no sé. Però veia que la posada en escena d'alguna manera ajudava a acabar de... a fer entendre aquell idioma que potser d'entrada ens sobta o no el podem seguir tan fàcilment, i dos, també crec que com que és un joc, el teatre i la posada d'escena és un joc, el fet d'aquesta suma d'italià i napolità es creava una lectura, una sublectura que no té les altres traduccions, és veritat, però que sempre feta amb una bona direcció, sumen més que no pas resten. I crec que en el cas de les adaptacions, sobretot de Giocatore i Chiove, és com molt... com una dramatúrgia o com un plus, com una cosa a més, un piu, no? Una cosa... una suma, no ho so. Posso fare un'altra domanda? Veloce? Sì. Sempre pensando al lettore o allo spettatore, quando lei scrive un'opera, si mette anche nei panni del lettore o soltanto dell'autore, negli occhi dell'autore e del personaggio? Cioè pensa anche al lettore mentre scrive o no? All'effetto che può avere, ecco, sul lettore, non so... Sí, nosaltres estem com la nostra escola d'escriptura teatral, sempre ens diem com aquella... oh, com es diu, de la, aquella obra de teatre... Vale, jo ja començo a fer-me gran. Servidor de dos amos, que l'ha fet la Ferruccio Solieri, el gran Arlecchino, és una obra de... sí, és una obra d'un autor... Del Goldoni. Del Goldoni, per favor, excusa-me. No. Esto, borreu això. Bueno, no. Doncs, la meva escola dramatúrgia és servidor de dos amos. Un amo és el receptor. El receptor és el públic, el lector. I tu has de jugar un joc d'expectatives amb ell. I ser honest amb aquest joc, però també divertit. Honest i trampós. No sé com es diu trampós, però és honest i trampós. Has de fer trampes, però les has de fer per és un joc net. Barare, vol dir barare, fer trampes diu barare. Devi barare un po'. Ah, és una contradicció, és barare des de l'honestitat, no? Per una banda. I dopo tu has de servir als personatges, a la situació, com li deia abans a l'Antonio. No t'has de servir a tu, ni al teu ego, ni al teu discurs, ni a la teva visió tan perfecta i tan intel·ligent i tan fantàstica que tens del món. Són molt més interessants els personatges. Resumint, l'escriptura, qualsevol escriptura, és molt més intel·ligent que nosaltres. Per tant, ha de manar l'escriptura. Pot semblar que estigui parlant de dissociació. No, no, no. És un joc, un acte mecànic, l'escriptura és sempre més sàvia que l'escriptor o l'escriptora. Per tant, s'ha de confiar en la paraula i en la força del riu que té l'escriptura. Molt bé. Abbiamo qualche altra domanda? Io ne avrei un'altra che appunto c'entra sempre col ruolo dello spettatore o lettore, soprattutto anche per quanto riguarda una storia reale. Perché mi è sembrato che si volesse mettere lo spettatore al centro di un problema e far sì che riflettesse sul problema, sulla questione, anche una volta uscito da teatro. Cioè mi sembra che sia importante, almeno in quest'opera, che il messaggio duri anche al di là della semplice rappresentazione scenica. E appunto vorrei sapere se si ritrova in questo messaggio, diciamo, di confidare in un certo senso nell'intelligenza del lettore o
o spettatore e che possa poi trarne giovamento anche fuori dal teatro. M'è perduto una mica, Anna, al final. Sigui... Sì. La idea és que hi ha un missatge, diguem-ne que l'obra, una història real, diguem-ne que demana a l'espectador que segueixi vale, sí. reflexionant sobre el tema també després d'haver deixat el teatre. Vull dir, com si realment haguessis demanat al teu públic que seguís reflexionant sobre això, sobre el que tu has proposat com a problema. Sí, perdó, sí. És una fantasia meva, tant de bo. Magari, els espectadors surtin i... Però sí que és veritat que hi ha una frase que Antonio, que ho he letto la tua demanda al mail, hi ha una frase de història real, una història real, perdó, que és... Un vicolo cieco? Mettere il lettore davanti a un vicolo cieco? Sì, davanti a un carreró sense sortida. Sì. No, però hi ha un'altra che volia dire, che és que confiar en la intel·ligència de l'espectador. Jo crec que és com imprescindible, perquè si no baixem el nivell constantment. Perdó, un moment. Només és que estava com intentant recordar una altra frase que no em vindrà al cap de l'obra. Sí, és això, que l'escriptura és constantment portar les situacions a un, com es diu, un carreró sense sortida. Vicolo cieco. Sí. I quan arribes aquí, és el que em deia abans, arribem a la crisi, no hi ha sortida, i aquí apareix sempre, és el que li passa al protagonista de la història aquesta, que és que troba la solució no en ell mateix, sinó en els ulls del seu fill. En el cas de la història real hi ha un doble joc en aquest sentit, perquè diguéssim que el pare està jugant amb el seu fill, està jugant a intentar entendre'l com a pare i també com a escriptor. Si ho permeteu, molt breument, em preguntaves, Antonio, quines són les meves referències o influències a l'hora d'escriure aquest text. I sí que, mira, jo no ho tenia molt al cap, però sí que és veritat que Juan Mayorga per mi és un mestre i el vaig tenir present, segur, mentre l'escrivia. Però també deixeu-me que us expliqui que aquest novel·lista, l'Emmanuel Carrier, sí? És un home que l'últim matrimoni que ha tingut ha hagut de fer un contracte amb la seva dona pel qual es compromet per contracte a no parlar en les seves novel·les d'ella. O sigui, ha hagut d'escriure un contracte, signar un contracte per casar-se amb ella, per assegurar-se ella que no l'utilitzarà com a personatge. Això, d'alguna manera, apareix també a Història Real. I el cas del noi que comet una agressió en un campament també és real. Jo també l'he sentit de primera mà d'una persona que conec. I el tractament que les institucions, diguéssim, socials i gairebé policials, van fer del cas també és real. També és real. D'alguna manera, què no és real? Que jo he posat que aquest escriptor i aquest fill, un ha tirat cap a una ideologia més extrema dreta, més Salvini, i el pare fa un discurs una mica més ben intencionat, progressista, però amb moltes incoherències. Això no és real dels casos que jo he robat. Ara, sí que és real de la vida que jo observo. Per tant, si em pregunteu per mi què és l'escriptura, què és per mi l'escriptura, diria que és agafar diversos trossos de roba que m'agraden i cosir-los en una sola peça de roba, sense que les costures es vegin, sense que tu vegis que aquí hi ha un tros de roba i aquí un altre tros de roba i aquí un altre tros de roba, sinó que vegis només una peça de roba. No sé si m'he explicat. Sí, sí, està claríssim, no? Espero que sia chiaro anche per i ragazzi. Jo voldria, després torno a donar-los la paraula, però aprofito un moment per
acabar una mica aquest tema, no? Sobre d'on treus les idees per escriure, no només una història real, aquí ara ens ho has explicat bastant, sinó també en les altres obres. Vull dir, la inspiració és sempre de la realitat o d'una experiència viscuda, encara que després estigui transformada en literatura, o també hi ha altres fonts, diguem-ne, d'inspiració sobre... D'on et ve la idea? O quan te n'adones que és una bona idea per poder escriure? Hi ha dues coses, dues coses. Per una banda, sempre me n'he donat, ja em conec una mica, que em dedico a robar històries reals, petites o frases sentides al carrer. A part de les històries que conec, no sé, m'agrada el carrer, m'agrada escoltar el carrer, frases caçades al vol, descontextualitzades o després contextualitzades. Per tant, primer tinc una ànima de lladre, impúdic, ho sento, és així. I evidentment, després hi ha un procés d'escriptura que és molt de temps i que implica moltes coses i que és fascinant. Fins i tot l'he pogut com estructurar una miqueta per no pensar que cada vegada que escric una obra em torno boig. La pregunta, com sé que hi ha una idea que... Quan em torno boig és que la idea val la pena. Quan tinc la meva taula plena de fulls, de llibres, quan vaig pel carrer i només veig idees que tenen a veure amb el que estic escrivint, penso que el que estic escrivint val la pena. Després puc estar més o menys encertat. Però hi ha una substància, una solidesa que la prova per saber si és o no sòlida és si la meva vida es transforma en una altra cosa o no. Si la meva vida de cop i volta a l'extrema quan estava escrivint una història real era només veia que escriptors gent d'extrema dreta, també és veritat que pel món n'hi ha molts d'aquests, malauradament, però jo només veia pel carrer escriptors i gent d'extrema dreta, i pel·lícules i llibres i entrevistes i tot el que deia era això. No és veritat, és que tu estàs amb el focus. Molt bé, molt clar, molt clar. C'è qualcuno che vuole intervenire? No, altre domande. Io vorrei fare una domanda che in realtà è un po' generale, spero non sia banale. Volevo chiedere se dovesse sottolineare una differenza fra le prime opere che ha scritto e quelle più recenti, quale sarebbe e se pensa che in qualche modo il suo teatro sia evoluto, diciamo, non dico in maniera drastica, ma che comunque sia cambiato nel corso del tempo e come. Grazie. No, grazie Melania. Sientes bene? Io credo che il teatro, nel mio caso, cada cop s'ha tornat més literatura. És a dir, cada cop hi ha més monòlegs, soliloquis, cada cop en les obres apareix un conte. Un dels personatges escriu, explica, llegeix. Hi ha, diguéssim, aquesta com textura de literatures diferents. Doncs cada cop hi ha més literatura, més narrativitat i menys acció. Diguéssim, les primeres obres com Kyobe, la majoria eren frases pícoles, batutes, no? Batutes curtes. I cada cop hi ha més... És com si les meves obres es tornessin cada cop més novel·les, per dir-ho ràpid. I acabaràs escrivint una novel·la? Jo tinc uns contes que no em nego a publicar perquè no estan bé encara, però els tinc, i tinc una novel·la al cap que la tinc com molt estructurada i molt... I ara, si jo pogués, quin és el meu desiderio? Pues fer un any sabàtic i només escriure aquesta novel·la. Encara no ho puc fer, això. Però quan ho pugui fer, és mort de ganes. Molt bé. Esperem, nosaltres estem aquí esperant que surti, a veure si la podem llegir, eh? Almenys, tant de bo, perquè, bueno, no, és una
És una fantasia. A veure si puc fer. Com, perquè també hi ha un conte de Chekhov, un personatge de Chekhov que era... Com era? Això em feia molt riure també, que era tot el que no havies fet, no? O sigui, era algú que es lamenta de tot el que no has fet. I no voldria ser un personatge de Chekhov en aquest sentit. Llavors, m'he d'espavilar. M'he d'espavilar. Molt bé. Qualcun altre vol intervenir? No. Coraggio, ragazzi. So che ne avete altre. Posso fare io la domanda? Sì. En relació, si ho pogut llegir l'obra, sempre... quan la vaig escriure tenia la por, la paura de el personatge del noi, d'on escriu, com que ja estic amb 46 anys i cada cop estic més lluny de vosaltres i de les generacions, dic, no vull escriure des del cap d'un vell. I la manera va ser anar a donar un curs de teatre en una escola amb alumnes de 16-17 anys, institut, i poder fer un taller amb ells a canvi de poder-los observar, poder-los escoltar, poder sentir que em parlessin de les seves problemes, els seus neguits, etc. I aquell taller va ser molt interessant. Però jo voldria saber com heu vist el personatge del ragazzo, del noi, perquè era la meva obsessió en tant que l'enteneu, el veieu real, el veieu, n'heu conegut algú, enteneu el que li passa, és una cosa pròpia d'alguna generació, pròpia de totes les generacions, és un conflicte que us diu alguna cosa, podeu parlar amb tota sinceritat, que no, només és per mira, ja que tinc aquesta sort, perdona, Anna, Simone, me n'aprofito de saber, ja que vosaltres esteu més a prop per edat aquest noi que jo, volia preguntar-vos com l'heu vist, l'heu entès, bueno, això que... Qui vuole provare a rispondere alla domanda di Pau? Cosa... Jo no puc respondre, perquè ja tinc 40 anys i doncs no serveixo. Bueno, més que jo. Qualcuno che vuole dare una risposta? Come avete visto questo personaggio del ragazzo? Se l'avete sentito comunque vicino, visto che appunto lui ha fatto questo laboratorio con i ragazzi adolescenti per cercare di vederli da vicino, no? Ma com'è il risultato? Chi vuole dare un... Io vorrei rispondere. Allora, diciamo che... rispetto a quando andavo io a scuola, perché io anche adesso ho 30 anni, quindi anche io sono andata a scuola tanti anni fa, però riconosco in alcuni compagni di scuola questo tipo di personaggio, però non so se oggi esistono tanti ragazzi così, nel senso che il mondo è cambiato e sta cambiando tanto velocemente. Non so, ci sono altri tipi di interessi, altre mentalità. Sicuramente esistono ancora ragazzi così, però non so quanti. Non lo so anche perché non vado più a scuola, però penso che la mentalità sia leggermente cambiata. Però questo. Qualcun altro vuole intervenire su questo per dare una risposta? Qualcuno più, non so, che abbia anche a che fare magari con ragazzi adolescenti? Io me li vedo quotidianamente, visto che lavoro a scuola. E c'è di tutto, veramente. Quindi, secondo me, anche il nostro personaggio avrebbe compagni tra gli adolescenti che conosco io. Quindi, effettivamente, sì, ci può stare. Però magari un po' come impressione anche vostra, se qualcun altro vuole dire che cosa ne pensa. Sì, io secondo me non è poi cambiato così tanto. Cioè io lo vedo con mio fratello che è più piccolo. E c'è questa sorta di volontà di ribellione che poi nel caso dell'opera si sfoga con la scrittura, perché anche il ragazzo scrive. Questo nella realtà
almeno parlo di quello che vedo io ovviamente, non conosco tanti ragazzi che scrivono per fuggire dalla realtà, purtroppo. Però sicuramente il fatto di avvicinarsi a delle idee estremiste, soprattutto di estrema destra in questo periodo, purtroppo è un fatto reale. E quindi secondo me in realtà la storia funziona bene, anche quando lui va dalla psicologa, il ragazzo, e non vuole parlare con la psicologa, si sente superiore addirittura anche a chi dovrebbe aiutarlo in qualche modo. Anche quello mi è sembrato qualcosa di molto, molto vero, no? Questo sentimento di superiorità rispetto a chiunque altro, perché solo lui è capace di esprimere ciò che prova e capirsi soprattutto. Che ti sembra, Paolo? Un punto stat? Sì, no, grazie, perché sì. Io, come us deia, he escrit sobre un cas real i també, o sigui, també hi havia una idea que era com un noi no vol obrir-se amb el seu pare, perquè, bueno, té molts retrets per fer-li, no? I el pare, l'escriptor, jo el tracto amb una miqueta de... El tracto malament, però també penso que el pare s'esforça per intentar entendre el seu fill. Després no sé què em farà, si canviarà, però... I res, no, per mi era interessant si aquesta manera de tancar-se o fins i tot de provocar el seu pare era una cosa real. O la manera, no sé. O sigui, és com, no vull parlar amb tu, no crec en tu, tu m'utilitzaràs i no sé, com una decepció, no? Envers del pare. Si puc, jo volia fer una observació que no sé si va en aquesta direcció, però jo moltes vegades em pregunto fins a quin punt aquesta societat de la meritocràcia serveix per provocar això. O sigui, perquè la meritocràcia sembla que és una cosa igualitària. Tothom pot tenir mèrits i pot arribar, no?, a dalt. Però sempre estem parlant d'alguns que es queden a dalt i altres a baix. I doncs aquest noi pot tenir aquesta impressió de els més forts sí que sobreviuran. En canvi, els més dèbils, no. I jo crec que va en aquesta direcció la nostra societat. En canvi, el pare, que és, com has dit tu, hipòcrita a vegades, perquè té les seves contradiccions, però perteneix a una altra generació, que sí, pensava que era possible una societat igualitària, encara que hipòcrita. En canvi, no sé, aquesta relació de fort i dèbil, ara la diem d'una altra manera, no la meritocràcia. Però no sé, és una observació que m'ha quedat a cap mentre llegia la teva obra. No, això. Sí, molt, molt interessant. Jo penso que realment el que li passa, almenys com jo l'he entès, que potser l'he entès menys que vosaltres, és el noi, de dir, penso, ostres, és algú que té una intel·ligència privilegiada i necessita dir-se que és de la banda dels forts, com si hi haguessin bàndols, però en el fons té una gran vulnerabilitat i una gran por a reconèixer aquesta vulnerabilitat. I no sé si moltes vegades dediquem molts esforços a això, a tapar aquesta vulnerabilitat. No ho sé. No em vull perdre per les branques, perquè són preguntes més... Però realment el que volia dir-vos és que el personatge del noi em va obsessionar. I certament el noi que va fer l'actor, qui va fer la representació aquí a Barcelona, va ser bravíssim. I li han donat com premis i nominacions i coses d'aquestes perquè va connectar molt amb el personatge. No sé, a vegades escrit és una cosa, però almenys per aquest actor que tenia una edat bastant similar. Pregunta sobre això. I els actors, tu pots tenir-hi a veure? Vull dir, pots triar qui serà l'actor que representa la teva obra o trien per... En aquest cas, la història real vaig dirigir-la jo i vaig poder triar els actors i vaig tenir una sort de tenir uns actors beníssimos i high level. Però, clar, no sempre és no així. No sempre passa això. No sempre... T'ha passat mai que t'has trobat amb una representació que tu no dirigies, potser també una traducció, i que els actors que la representaven
no eren el que tu haguessis volgut? Sí, jo... O sigui, no, normalment no, perquè jo sóc molt... O sigui, positiu, no? Però alguna vegada m'he estat a punt de combustionar. Sabeu el que és la combustió espontània? Coneixeu aquest concepte? Vull explotar, eh? Doncs alguna vegada, o sigui, m'ha sabut tan de greu alguna lectura o alguna tria de xerta d'actors o feina de la direcció que he estat a punt de, ja està, d'explotar per dins. Vull dir que a vegades t'emportes disgustos, sí, sí. També perquè tu tens una visió molt tancada i a vegades te l'obren cap a llocs molt interessants o de vegades cap a llocs que no t'interessen tant. De fet, aquí em torno a enganxar per fer una altra pregunta sobre la diferència entre escriure una novel·la o encara que siguin unes poesies, i el teatre, no? Vull dir, una vegada que tu l'has escrit, de fet és com una mica si tu el donessis perquè algú altre el pugui representar. És com si una mica perdessis el control sobre la teva obra. No vull dir que si escrius una novel·la després la controles, però és una lectura privada, no entres a dintre el cap de la persona que després ho llegirà. T'interessa saber què en pensa, però no ho pots controlar. En canvi, d'una certa manera, el teatre és com si el regalessis perquè algú altre en pugui fer coses que tu no pots de tot controlar. Això fa cosa? Vull dir, et preocupa d'alguna manera que te'l puguin destrossar, que puguin fer coses no, que no... Però tu has dit d'una manera molt maca. És que ha de ser un regal. Tu escrius per fer un regal. Després, bueno, si guanyes diners, molt millor. Però tu has de fer un regal. Has de fer un regal. I, de fet, el fet de que... Perquè normalment aquí, a Catalunya, a Espanya, ho acabo dirigint jo, o puc anar als assajos i estar una mica controlant. Però la sort que he tingut, que molts textos els han fet per altres països, és que he hagut de confiar en altres persones que gairebé no conec. I normalment m'he portat alegries. Sí que és veritat que jo sempre, quan algú em demana els drets per fer una obra, li pregunto per què vol fer aquella obra. I moltes vegades, si el que m'expliquen em convenç, després, o sigui, a nivell econòmic és molt menys important que em convencin en dir, jo vull fer aquesta obra per això. Llavors, quan veus que hi ha una mirada que pot ser molt diferent a la meva, doncs jo estic normalment molt encantat. Molt bé. Doncs... Sí, després deixaré un moment per si hi ha altres preguntes dels alumnes. Vi faccio fare qualche altra domanda, se volete. Ma adesso ne faccio una da prof, io. Quindi, per i miei studenti che magari aguzzino un attimo le antenne. Et faccio una pregunta da professora della letteratura catalana, perché això soc i tinc els alumnes, no? O sigui, tot una pregunta difficile. Estem estudiant la literatura catalana, això vol dir que jo els hi faig classe i els hi explico autors de la literatura catalana. I estem, just hem arribat al segle XX, vull dir, fa molt ràpid, eh? Vull dir, hem sortit dels trobadors, vull dir, a Ramon Llull, i hem arribat al segle XX. I llavors, una pregunta sobre literatura, vull dir, tu fas part de la literatura catalana, de fet, no? Vull dir, com et sents en relació amb altres autors de la literatura catalana, si hi ha algun... que t'ha agradat especialment, que mentre l'estudiaves i tenies l'edat dels meus alumnes o eres més petit i encara estaves a l'escola, vas dir, oh, aquest m'agrada molt com ho fa i potser un dia vull escriure com ell. O sigui, algun autor de la literatura catalana que t'hagi marcat? A mi, o sigui, em va passar una cosa molt especial amb el poeta Josep Vicenç Foix. Molt bé, el coneixem. Lo conosciamo, annuiamo tutti con grande entusiasmo, conosciamo Foix. Molt bé, sí, el coneixem. Em fascina Foix, em va fascinar, ara, mira, ara sincerament fa anys que no llegeixo, però em va fascinar Foix des de, bueno, igual era, tenia 19 anys o 18, quan vaig començar a estudiar-lo, no me'n recordo, o 17, jo què sé, no me'n recordo. Però... Me'n recordo que sí, això sí que recordo la sensació de que cada poema ell havia trigat uns 3 mesos en escriure'l
al cap baix. I hi havia una simbologia al darrere de cada poema. I a mi passar-me les hores que calgués podent desxifrar els seus codis, els seus símbols, per mi era com no sé, és com un, no m'ho he passat, sí, clar, he fet altres coses a la vida molt divertides, va, d'acord, sí, existeixen coses divertides a la vida, però aquella manera de gaudir d'una activitat literària, gairebé diria que ni escrivim, o sigui, era per mi un joc d'intentar entendre els poemes de Foix i arribar a entendre'ls em semblava com de les coses més, no, i no m'ha marcat, és a dir, però sí que és veritat que les meves obres no són molt complicades, aparentment, però sí que hi ha moltes capes i que jo, de vegades, quan algú que té temps, perquè hi ha molt, o sigui, és igual, és una absurditat, si tens temps, dedica-la a altres autors i altres novel·les molt interessants i millors, però pel que sigui algú s'ha dedicat a passar un temps a estudiar una obra de teatre meva, ha trobat, sense tenir la qualitat de Foix ni de ningú, però ha trobat que hi havia al darrere uns codis, que hi havia al darrere una capa, darrere d'una capa, d'una altra capa. I si pot... La capa è lo strato, giusto per dire, strati. Ci sono diversi strati nel suo testo, perdonami, és només un moment. I si has tingut, diguéssim, encara la, diguéssim, la follia de llegir totes les meves obres, pobra, la persona que ho hagi fet, podràs comprovar que hi ha una relació temàtica, estètica, que ha evolucionat i que jo he tingut més... És igual. Total, que Foix, per mi va ser una... No sé com dir-te, com una font o com un referent, ja no només pel gust del que ell escriu, de la seva poesia, sinó pel com ell entenia l'escriptura. Molt bé, molt bé, molt bé. Així, d'aquesta manera estudiaran Foix amb més entusiasme, també els alumnes, perquè ho hem de fer molt ràpid, o sigui que hem llegit ja dues coses de Foix i prou. O sigui que no tenim gaires hores, o sigui, ho hem de fer tot bastant ràpid, i l'últim autor que hem estudiat ha sigut Espriu. O sigui que home, clar, Espriu, quina... No, no, sí. Sí, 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 no, no, però perfecte, perquè així ells també tenen una visió, no? Però m'interessava molt... No, a veure, pregunto si hi ha algú altre que té preguntes, perquè si no m'embarco jo i tampoc ens queda gaire temps. C'è qualcun altro che vuole intervenire prima che sia troppo tardi? Prof, io avrei un'altra domanda, però se vuole parlare qualcun altro non, secondo non voglio... me, tranquillamente. Prego, prego. Anche qui riesco a collegarmi a ciò che è appena stato detto nel senso di identità catalana. E poi io purtroppo ho letto solo una storia reale, quindi mi riferisco a quest'opera. Nel senso che negli altri testi di autori catalani che ho letto, non sono moltissimi, però anche col corso, mi sembra di aver capito che la Catalogna sia quasi imprescindibile, sia per la costruzione del carattere, soprattutto dei personaggi, e che poi diventi anche un vero protagonista delle varie opere. E in una storia reale non si nomina mai né Barcellona né la Catalogna in generale. E quindi volevo sapere se questa scelta è dovuta al fatto che non fosse necessario e quindi, insomma, si volesse in qualche modo far capire che i più messaggi che ha l'opera, i vari messaggi, siano universali e non solo di un contesto catalano. No, molt interessant aquesta pregunta, Antonio. Mira, ràpidament. La primera obra que vaig escriure que va tenir èxit va ser Piove. Abans havia escrit obres molt abstractes, extraterrestres, estrambòtiques, sí? M'enteneu? Perquè estèticament eren molt poc concretes. I Plou Barcelona, hi ha en el títol, hi ha la paraula Barcelona, i en el text hi ha carrers de Barcelona, i ja està, hi ha situacions molt reconeixibles de Barcelona. Però, casualment, aquesta petita
aquest exercici que vaig fer de dir anar a lo concret, vaig adonar-me que el més concret, primer, a nivell d'escriure era més fèrtil. Podia escriure perquè tenia unes regles més clares. Però bueno, això és igual. Però, curiosament, Antonio, aquesta obra que és tan, a priori podríem dir, localista, és l'obra que s'ha traduït a més idiomes i s'ha fet a més països de les que jo he escrit. Per tant, no és, diguéssim, necessàriament que el concret, que el aparentment local sigui oposat a l'universal. En aquest cas, aquesta obra ho demostra. Però sí que és veritat que això ho he anat mantenint la situació o els paisatges que jo tenia a prop en altres obres, però ho he anat abandonant. Perquè també penso que l'escriptura té a veure amb la pintura. Tu, quan comences a pintar, si vols aprendre a pintar bé, comença a pintar, dic jo, bodegons. Saps? Sabeu què són els bodegons? Ara no sé com es diu en italià. O sigui, són quadres realistes, que hi ha una taula, una, diguéssim, un bol amb fruita, un gerro, sabeu? Sí, natura morta, no? Natura morta. Sí, sí, exacte, excusa. I quan comences a pintar aquests quadres i te'n surts, perquè portes bé la perspectiva, els colors, la forma, no sé què, ja pots escriure coses més complexes. A mi m'ha costat uns anys arribar a no fer natura mortes d'aquestes, no? Perdona, són dos respostes d'una pregunta, però sí, espero que t'hagin servit. Sì, avrei l'ultimissima domanda, poi ho finito. Questa in realtà è più in generale, perché all'inizio di questo incontro lei ha detto che ciò che più le dà gioia, ciò che più la rende felice, è scrivere, al di là del poi mettere in scena o recitare anche. Però sempre in un'istoria reale, lo scrittore dice molto chiaramente che la felicità non ha trama. E mi chiedevo di nuovo se questa idea di felicità ma senza trama corrispondesse per lei alla realtà. És que és com... és terrible, no? I a mi em costa perquè jo arribo a un nivell que empatitzo tant amb els personatges que quan tenen problemes podeu riure, però em sap greu. O sigui, em sap greu que els personatges tinguin dificultats i problemes i penso que és molt més fàcil dir coses tremendes sobre la vida i sobre les relacions personals. És molt més fàcil dir això que intentar ser, almenys per mi, perquè pots dir, perdó, que tot és una merda. I és molt fàcil dir això. I la meva vida és una tragèdia. I el futur és negre. I fer un monòleg de 14 pàgines sobre això. Estèticament és molt fàcil parlar d'això. Però jo prefereixo ser constructiu. Ara, és veritat que això pot ser avorrit, perquè la trama és del conflicte. I si no hi ha conflicte, normalment no hi ha tensió. I si no hi ha tensió, de la manera que vulgueu, no cal que sigui convencional, però si no hi ha tensió, no hi ha atenció. I per tant, malauradament, vull que els meus personatges pateixin una mica. I jo pateixo amb ells. Però tu no vols patir. A mi no m'agrada. Dius, si no t'agrada la vida real, a la ficció també hem de patir. Doncs sí, hem de patir, nois. Perquè només que neixes, que fa poc que va néixer la meva filla, ja la vas veure plorant i dius, bueno, és que és patiment la vida, una mica. I però hem de contrastar-ho i ens ho hem de passar bé, eh? Sí, sí. Molt bé. Qualcun altro per chiudere? Abbiamo proprio pochissimi minuti prima di salutare Pau, quindi se qualcuno vuole fare ancora una domanda. Sì. Eccoci. Sì, buongiorno a tutti. Buongiorno signor Pau. Anzi, signor mio. Le vorrei chiedere tre domande. Dunque, la prima, cosa occorre per essere un buon attore? Ah, scusa, non l'ho intesa. La prima, come? Cosa occorre per essere un buon attore? Neanche io ho sentito bene. Sì, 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 sì. Per essere un buon attore cosa occorre? Che cosa tieni per essere un buon attore? Pensar poc.
Pensare poco. I fe. Si tu ets actor i penses molt, és mentida. Si tu fas, és veritat. No sé si Gabriele no ho ha capit. Sì. Grazie. Poi la seconda è come fa un attore a concentrarsi prima di entrare in scena e non andare nel panico? Mira, tres maneras. D'una grande actrice catalana que è morta, ma és igual, no diré el nom. Es prenia un or fidal abans d'entrar a l'escenari. Era una manera... Sí, un ansiolítico, no? Just abans d'entrar a l'escenari, prenia un ansiolítico. Due, l'actore que fa, l'actrice que fa... Tots els exercicis de veu, de cos, de relaxació, de connexió amb l'univers, amb Marte, amb Venus, amb Júpiter, etc. És la segona línia. I la tercera, és l'actor que trobo sovint, és parlar de tu què has dinat avui i què superaràs, o que ja ens toca entrar a escena. No sé si és aquesta la pregunta. Si respost la pregunta, perdó. Sí, sí. Fer veure de res, intentar far finta di niente, parlare d'altro. E poi l'ultima, cosa rende il teatro un'arte così apprezzata? Ai, non l'ho intès, perdoneu. Perché, a ver, che fa sì che il teatro sigui un'arte tan apprezzata? Da d'on ve il valore del teatro? Ma perquè jo penso que és una cosa estranyíssima, ma que les persones, els éssers humans, encara que no ho sembli, ens agrada estar junts i compartir experiències junts. I la unió d'un públic fa l'experiència molt més forta que si tu la vius individualment sol a casa. És fantàstic Netflix, és fantàstic HBO, etc. Però si tu vius una experiència comunicativa en grup, té una força compartir aquest acte de compartir que no la té cap altra cosa i que per això fa tants segles que el teatre, aquest art tan arcaic, es manté. Ok, grazie mille. No, grazie Gabriele. Qualcun altro? Siamo proprio addirittura d'arrivo, ma non vorrei impedirvi di fare domande, perché altrimenti stiamo per chiudere. E, insomma, ci sarebbe da stare tutto il pomeriggio a parlare. Mi sa greu che ando a plagà perché non cadaria charlando tutta la tarda. Non so se t'ha quedat pendent alguna cosa, Pau, che t'esperaves che et preguntéssim? Alguna cosa que... sobre la teva obra o que t'agrada que et preguntin quan algú et fa una entrevista, una cosa que vols que et preguntin perquè la vols dir de la teva obra o de... I se passa que en canvi no hi ha ocasió, no? Però que tothom té la seva cosa preferida o que a vegades no surt, però que... Potser és més genèric que concret, però crec que puc respondre, Anna, que és que, i això és com delicat de dir, però ho penso, per mi ha sigut sempre molt més interessant les xerrades que he tingut amb alumnes sobre textos que he escrit aquí i altres països que les entrevistes que em fan normalment els periodistes. Perquè, i respecto i m'encanta la professió del periodisme, però... Diguéssim que el periodista ha de transformar la teva resposta en un producte. És molt particular, això que estic dient. I, en canvi, aquestes converses és un intercanvi d'idees, és un intercanvi d'intent de comunicar, de fer-nos entendre, de contrastar opinions. I, per tant, em sembla molt més ric. Per tant, em quedo molt... El que m'agrada és el fet que s'ha produït amb vosaltres. Em sento molt més... Me'n vaig jo ara a dinar, que tinc
que tinc la pasta que m'espera. Me'n vaig molt més content que si hagués tingut una entrevista amb el millor periodista del món, perquè penso que, encara que us hagi fotut una palitza, un rotllo, hem dialogat, hem intercanviat coneixements o idees. I això no ho pots fer amb el periodisme. Normalment. Estem molt contents, Molt contents de que estiguis tu també satisfet de la nostra xerrada, perquè l'intent era aquest, fer que els nostres alumnes tinguin un contacte directe. Vull dir, ha sigut un privilegi per ells poder llegir una obra, a més també amb la traducció, i poder-ne parlar amb tu, no? Vull dir, crec que ha sigut realment un privilegi. I també és la bellesa de poder estudiar literatura contemporània, dic jo, no? Vull dir, poder parlar directament amb qui la fa, aquesta literatura, és un privilegi. Ens agraden a vegades autors del passat, però ens perdem aquesta possibilitat increïble de parlar amb ells. I, o sigui, moltíssimes gràcies, moltes, moltes gràcies per aquesta possibilitat. A vosaltres, moltes gràcies a tothom i gràcies. Em posa aquí, la connexió és inestable, però diguéssim que en realitat jo he sentit que tot era molt estable. Així que moltes gràcies. Sí, ha funcionat tot plegat. Sí. O sigui, allora, si siete d'accordo, ragazzi, lo salutiamo, così può andare a mangiare, che mi sembra che per lui sia un pranzo. Noi abbiamo già pranzato tutti, credo, perché nosaltres mangiamo un po' di pranzo. No, non tutti, c'è qualcuno che dice che non ha ancora mangiato. E quindi vi mandiamo tutti a pranzo, ma è stata una bella chiacchierata e quindi ringrazio tutti, anche quelli che hanno partecipato. E moltissimas gracias, Pau, e una abbraçada virtual a tothom que tens per allà. Volia fer aquesta cosa molt familiar, ma racconto un aneddoto agli studenti che sono collegati, che avranno pazienza ancora un minuto. Io e Pau ci siamo conosciuti 12 anni fa, ma in un modo quasi direi veramente casuale e ridicolo, era esattamente 12 anni fa, perché Pau era stato ospite di un'altra celebrazione di San Jordi quando eravamo in presenza in Sant'Alessandro, insieme a Vanetti Journet, e io ero incintissima, avevo una pancia enorme, ma il mio termine in teoria sarebbe stato il 18 di maggio. Siamo andati fuori a cena dopo l'evento, abbiamo mangiato con altri due professori del dipartimento, e io quella notte ho rotto le acque e mia figlia ha deciso bene di nascere. E quindi abbiamo questo incontro di 12 anni fa, quindi che ogni tanto abbiamo avuto modo di... Lui, il ricordo che aveva di me era di una specie di palla gonfiata, perché appunto mia figlia ha pensato bene di nascere dopo due giorni. In realtà ci ho messo un po' a farla venire al mondo, ma mia figlia è nata il 23, proprio a San Jordi, come avevo già avuto modo di segnalare a qualcun altro. Sono molto patriottica e faccio nascere i miei figli di San Jordi. Quindi era giusto l'aneddoto di 12 anni che passano oggi. Fa 12 anni, pensa al tempo che passa. Che maco, che maca, che quina casualità. Ma ne allegro molto. Casualità. Lui è appena diventato padre, o pug di ciò, per causa di sì, sì. È appena diventato padre di una bellissima bambina. Sì. Adesso non ci farà vedere, ma vi assicuro che è bellissima. Molto bene. E allora anche congratulazioni, felicità, Ginora buona, per tutto la gatta. Direi che lo congediamo. Volevo solo dire che io lo conosco Enrico Iagnello come attore. Ecco, solo questo. Che lo conosci? Mi sono dimenticato di dire. Sì, sì. Ah, sì, vale. Ecco. È un grande, Gabriele, è un grande Enrico. Sì, sì, è divertente anche. Anche bravo, si vede bene. Bene, bene, fantastico. Molt bé, doncs podem donar per acabat i congediamo i ragazzi che si sono collegati. La registrazione comunque poi sarà disponibile e quindi poi avremo modo di poterla anche rivedere. Va bene? Simone, vuoi aggiungere qualcosa? No, res. Adeu, gràcies, Pau Miró, i bon Sant Jordi a tothom. Estem celebrant una mica abans, però bon Sant Jordi. Bon Sant Jordi. Molt bon Sant Jordi a tothom. Que ens dona també ocasió de fer aquestes coses. I tant. Molt bé. Doncs, adeu.